Endavant, doncs, com vulgueu. Si em permeteu, doncs, m'agradaria començar jo només repetir dues de les coses que he dit aquí. A veure, primer, el dels refugiats de guerra de Màlaga, uns dels molts refugiats de l'Espanya republicana que van venir cap a Catalunya, el fet que hi ha documentació original aquí a Mataró, no sé per quina raó, i després, doncs, la tasca de biografiar persones no tan conegudes, com a mínim 1.100 mataronins que jo seguint els censos i padrons oficials doncs puc deduir que existien, però evidentment m'imagino que devien ser molts més i a base d'anar investigant un moment o altre s'acabarà descobrint. Jo contesto, el de Màlaga, hi ha un grup de gent, concretament gent de Màlaga, que estan treballant precisament en veure quanta gent de Màlaga van estar aquí amb la desbandada. Per què hi ha els documents aquí? Doncs els documents estan aquí perquè ja he dit abans que el govern català va ser l'únic que va ajudar a aquesta gent amb la desbandada, o sigui, va portar gent des d'Almeria fins a Catalunya i Mataró era un dels punts de referència. La prova està que molts d'ells, sobretot els nens, van estar allotjats a Santana, que Santana es va convertir en una residència per nens. Per tant, molts van quedar refugiats aquí a Mataró. Necessites més aclariment? No, està bé. Clar. No, que jo volia dir abans que jo, per exemple, com que he anat de pressa per explicar en general el que és la fugida, i és innegable que hi ha anècdotes que es podien explicar de molta gent. Per exemple, no tan sols de personatges importants, sinó de persones quotidianes. O sigui, des de parlar dels de dreta que van marxar, com en els casos dels Quadrades o dels Esquerra, en el principi de la guerra, com els soldats en Vallescar, en Cosme Pujades, i molta gent que van marxar precisament amb la retirada. Alguns d'ells van fer 3 retirades per falta d'una. Van entrar pel front d'Aragó, van tornar a entrar a Catalunya, van tornar a sortir per França, o sigui, van sortir per la vall d'Àneu, bàsicament per la vall d'Àneu, i van tornar a entrar, alguns d'ells a lluitar, i van tornar a sortir per Figueres. Per tant, hi va haver moltes anècdotes que podíem anar explicant de gent de Mataró concretament. Sí, jo amb això també m'hi he trobat, i quan he anat resseguint personatges, he trobat que han marxat, per exemple, per Andorra, han tornat a entrar i després han de tornar a sortir per un altre cantó dels Pirineus. Això ho trobareu també descrit en els... Això és una miqueta el que explicava jo dels sevillanos i extremenyos que van venir cap a Catalunya, o els bascos que van marxar per la frontera francesa i van entrar per Catalunya per lluitar amb l'exèrcit republicà. O sigui que trobem una simbiosi de molta gent que va fer entrades i sortides diverses vegades. O sigui, alguns van viure 2 retirades o 3 retirades fins i tot. Referent a el que ha dit en Xauvet dels documents de l'Ajuntament, per exemple, n'hi ha un el 1940 que diu que hi ha 126 persones que es trobaven en paradero desconocido. I un altre que refereix al còmput de la població, que diu que hi ha 1.100 residents absents, entre ells 960 homes i 183 dones. O sigui que ens falta molta gent, si és això cert, per investigar i per trobar tots els mataronins i mataronines que van haver de marxar a causa de la Guerra Civil. I per completar una mica el que ha dit també en Xauvet del significat de l'exiliat, hi ha una convenció de Ginebra de 1951 que diu tota persona que es troba fora del seu país, del qual en té la nacionalitat per ser perseguida o per temor a ser-ho a causa de la seva ètnia, religió, nacionalitat o pertinença a un determinat grup social o per opinions polítiques i que no pot, a causa del seu temor, per no acollir-se a la protecció del seu país. Aquesta és una definició que va fer la Convenció de Ginebra el 1951, quan va acabar la Segona Guerra Mundial, que hi van haver totes unes reunions per organitzar
Societats Unides i tal. Res. Sí. Abans d'aquesta definició ja s'havien trobat amb el problema dels refugiats de guerra i exiliats arran de la Primera Guerra Mundial. I el famós explorador noruec Amundsen va aconseguir que la Societat de Nacions establís un passaport, neutre, el passaport Amundsen, per totes les persones que havien perdut la nacionalitat o estaven perseguides. I un altre incís, ara que parlo d'això. Els franquistes varen considerar que havien perdut la seva nacionalitat tots els espanyols exiliats. I per això els van tancar a Mauthausen i portaven el triangle blau que significava apàtrides. I la quantitat de mataronins, és el que ja vaig dir jo amb un altre escrit. El padró de 1940 estableix això i, evidentment, són xifres oficials. Jo penso que a l'establir el padró van anar casa per casa, per tant, hem de considerar que sí que són certes. Van elaborar el patró l'any 40. Sí. Bé, si voleu, doncs, si us sembla, podem donar pas a la intervenció lliure. No sé, qui vulgui intervenir, doncs, que aixequi la mà i endavant. Sí, endavant. Hola, bona tarda a tothom. Gràcies a l'organització per aquesta iniciativa virtual que ens permet travessar una mica aquest desert i en els ponents per la seva exposició. Si em permeteu, i després de la referència que han fet i de la definició que ha fet tant en Xaubet com la Margarida i tan acurada i tan acadèmica del concepte dels exiliats, voldria fer una pregunta. És a dir, podem considerar que hi va haver-hi també un exili intern? És a dir, pensant en la gent que va patir el pacte de la fam, proscrits, etc. Home, això segur que va haver un pacte, o sigui, un exili intern. És molt llarg aquest exili intern, O sigui, va durar molts anys, no com l'exili exterior, que alguns van tornar, sinó va ser... Molta gent va tenir moltes dificultats per ser gent del que en deien rojos, separatistes o masones. Sí, jo penso que l'exili interior va començar just quan comença la guerra el 36, perquè la gent es va anar desplaçant. Però després del 39, la gent també va continuar desplaçant-se per camuflar-se. Inclús hi ha gent que canvia el nom i els cognoms i la data de naixement perquè no sigui perseguit. Això als anys 40 i 50 es troba. Vull dir que la persecució i el camuflatge no és només anar a França, Xile, Mèxic i tal, sinó que per al territori espanyol també. Igual quan, per exemple, els detinguts per al Tribunal Militar, quan acaben la condemna, la majoria els fan anar a l'exili. O sigui, han de desplaçar-se i han de buscar una família a 150 quilòmetres de la seva població. Per tant, això ja és un altre exili forçat i organitzat per les mateixes autoritats militars. Vull dir que imagina't si dura això. Als anys 50 encara la gent no podia tornar a casa, sobretot els que estaven perseguits. El cas dels mestres, per exemple, que els feien sortir fora de la seva zona obligatòriament i això que no tenien cap mena de... no els havien fet ni judici. Per tant, els desplaçaven. Molts van ser desplaçats de la seva zona originària i no podien acostar-se a la ciutat sota pena d'anar a presó, que encara és pitjor. Però això dels mestres era perquè estaven depurats. Tots els funcionaris, el 39, són depurats. La Guàrdia Civil, els militars, els mestres, els metges, tot el funcionari que depèn de l'Estat és depurat. I llavors, cada persona per tornar al lloc de treball
ha de buscar uns avals per tornar-hi. I llavors hi ha un tribunal que decideix si torna al seu lloc de treball o l'envien a un altre lloc. I d'aquí hi ha els desplaçaments de metges, de mestres, inclús de la Guàrdia Civil. Perquè com que la Guàrdia Civil, sobretot aquí a Catalunya, va estar al costat del govern, doncs molts són perseguits i la mateixa Guàrdia Civil s'ha de desplaçar a altres llocs. Jo en el meu llibre de la postguerra en relato 2 casos concrets de la Guàrdia Civil. Molt bé, moltes gràcies. No, dic, només potser perquè l'exili exterior o l'exili aquest interior no té tanta èpica com l'exterior, potser no està tan treballant, no? Dic jo, eh? En qualsevol dels casos, això, moltes gràcies a tots plegats. Bé, a mi se m'acut una pregunta. L'exili, quan es produeix l'exili, la gent generalment tendeix a agrupar-se en zones, no? Ho heu constatat, això? Hi ha un agrupament i aquests agrupaments es poden distingir per ideologies o procedències? O sigui, per exemple, els anarquistes es concentren a la zona de Tolosa, la Toulouse-la-Rouge, no?, que dèiem, o, per exemple, els catalans es concentren a la zona de la Catalunya Nord. No sé, com ho teniu? Per exemple, hi ha un cas molt clar, que és el del Fort del Vidre, els vidriers del Fort del Vidre, els que van exiliar-se, tots es van concentrar a la zona d'Albi i la zona d'aquella zona central de Toulouse, precisament perquè hi havia una gran indústria de vidre i tindríem feina segura en aquells llocs, la major part de vidriers, excepte el cas d'en Peiró, que se'n va anar per amunt cap a París perquè va estar treballant amb el Socors Roig i tota l'ajuda i, per tant, es va desplaçar com a polític fins allà. La major part dels altres vidriers, del Fort del Vidre concretament, tots van concentrar-se a la zona d'aquesta que et dic d'Albi, Toulouse i així. Hi ha uns altres que marxen per Marsella i uns altres per Bessiers, que se'n van a Mèxic, a Xile, i allà hi ha grans... I a Costa Rica, a Cuba, hi ha bastantes comunitats que venen de l'exili del 39 i són amb les que he connectat justament per alguns dels exiliats. Ho trobareu documentat en el meu treball, quan ho podeu llegir. Hi ha grans concentracions i també tots s'ajunten i es troben. Sí, però jo em referia més a si hi ha una agrupació per ideologies, diguem-ne. O sigui, els anarquistes van a una zona, els comunistes en una altra. Jo crec que es pot percebre, això? Es van concentrar molt a la zona de Toulouse, eh? Bàsicament, molts estaven a la zona de Toulouse. No vol dir que no hi haguessin per altres llocs de França, però sobretot a França, tota la zona aquesta de Toulouse estava molt concentrada. La prova està Montpellier. I Montpellier. Tota aquesta zona d'aquí va estar molt concentrada precisament degut a això, perquè hi havia tot un nucli. Toulouse ja ho era d'important per l'anarquisme en aquell moment. I tant. I va trobar ja un suport ja fet, per dir-ho així. L'anarquisme francès bàsicament estava o a la zona de Marsella o a la zona de Toulouse. Però, per exemple, jo trobo molta gent del PSUV a Xile i a Mèxic. El Partit Comunista, no? Però, lògicament, a Xile i a Mèxic. I gent d'Esquerra Republicana també, a Xile i a Mèxic. Has de comptar que el vaixell fletat per en Neruda, precisament el que va portar era la major part de gent eren ja comunistes. I, per tant, van anar molts de petar a Xile. Només d'entrada ja tindries això. Sí, suposo que, clar, va influir. El Winnipeg va portar bàsicament comunistes. Evidentment, pel que veig, l'afinitat ideològica i política feia que estessin en contacte i s'ajudessin mútuament en aquestes circumstàncies. I també les relacions de les coneixences prèvies i les relacions d'amistat o familiars feia que s'agrupessin i s'ajudessin. Els casos de la Catalunya Nord, els mataronins estaven en contacte amb tot el sector, diguem-ne, catalanista. El Julià Gual va arribar a ser secretari del mestre
Fabra, el mestre Fabra, Prada de Conflent, en fi. Sí, m'ha demanat la paraula a l'Assumpció. Endavant. Sí? Bé, no hem de sentir, no sé si no tenim problemes de connexió. Si algú vol fer alguna intervenció més? Ara. Sí, endavant. Volia fer la pregunta que parleu d'una afinitat política, però jo en la meva família, com que tampoc no se'n parlava gaire aquella època, sé que el meu pare sí, perquè guardo un record que va estar a Sant Ciprient i va estar a la retirada, però el meu avi va estar al penal de Burgos i suposo que era perquè no s'havia parlat mai perquè va estar al penal de Burgos, perquè ell tenia una graduació militar i estava en el quartel de Mataró, però ell era baster, feia totes les coses dels cavalls de cuiro. Llavors suposo que per això el van traslladar al penal de Burgos, però és que d'aquí ja no n'he sapigut res més. Ara sí que sé que el meu pare, com que també estava aquí a Mataró i deuria fer la mili o deuria estar amb els soldats, sí que va haver que estar a la retirada. Ara, el que no hi he entès mai és perquè suposo que la gent, encara que no tingués cap afinitat política, també per estar aquí també els enviaven a algun lloc o altre. No sé per què és això. Perquè, de fet, ni el van matar, suposo que al cap d'un temps va poder tornar, però és que ja d'això no n'he sapigut mai més res. Només sentia dir que havia estat al penal aquest. No sé si algú sap alguna cosa d'això. Pensa que molta gent dels que van agafar inicialment primer els ficaven en camps de concentració, que van haver molts d'Espanya. Pensa que van haver, acabat la guerra, més de 700.000 republicans tancats en camps de concentració dins d'Espanya. I llavors aquí els anaven classificant i a mesura que podien obtenir algun salconduit o algú que els donava suport, tornaven cap als seus llocs d'origen. O sigui, que estiguessin en un penal o estiguessin en un altre lloc no era implícit que estigués acusat de res. Simplement era ficar tota la gent i llavors anaven depurant-los. Aquesta és la idea, bàsicament. Alguna cosa més? El pare de l'Assumpció Mínguez està dins del meu estudi, vull dir que té la seva referència també de l'exili. Se m'ocorreix una última cosa per part meva. No sé si abans ja ho heu apuntat en Josep, no ho sé. Margarida, tu has recopilat 200 i escaig noms de persones que van marxar a l'exili, però crec que les informacions que hi ha és que la documentació és que van ser un miler o fins i tot un miler llarg, no? Creieu que hi ha possibilitats d'arribar a aquesta xifra en quant a documentar-los, trobar els noms, tot això? Jo penso que ha de ser un treball coral, un treball col·lectiu de molta gent i que el pot coordinar una persona. Jo en el meu treball ja proposo a la Sally Cruz, la Maria Sally Cruz Maltes, que em sembla que ell podria fer-ho, i amb diferent gent que s'hi posés. És un treball molt entretingut. Ja no tots els arxius estan oberts encara. Jo he trobat, per exemple, que el d'Argelers està a punt de publicar-se, però que en aquest moment el que està publicat d'Argelers és només a partir de la Segona Guerra Mundial. Els del 39 encara no han sortit en línia. Els del Pirineu Orientals també no està complet. Vull dir, jo penso que s'ha d'esperar una mica per tenir tots els arxius que puguem comentar, perquè no estan oberts i no es poden consultar. I ara amb el coronavirus, que no hi pots anar-hi de manera presencialment, doble problema, no? Jo crec que és més una feina coral, o sigui, ha de ser feina de molta gent, perquè encara que s'hagin tret 200 o 100 i pico, arribar als 1.100 que sabem segurs que van sortir fora
costa molt. Primer perquè moltes famílies han desaparegut, moltes famílies no tenim referències d'elles i molts noms van sortir i potser van tornar al cap de 4 dies aquí. O sigui que tampoc no van fer un exili molt llarg. Penseu que molta gent, quan veia les dificultats dels camps, se n'anaven un altre cop cap a Espanya. Per tant, podien ser molts d'aquests que també tornessin cap aquí. O sigui que podien ser 1.100 en aquell moment. Sí, respecte a això dels arxius departamentals francesos, per últimes informacions que he llegit, alguns departaments eliminen la documentació antiga de l'any 39. No sé si aquí, no me'n recordo on t'ho vaig llegir, que s'han polit la documentació de l'any 39 i part del 40. Aleshores, es veu que de tant en tant fan neteja quan passa un temps. I després, evidentment, aquesta investigació ha de ser com en una que hi vaig participar jo, del cost humà de la Guerra Civil, d'anar identificant mort per mort tots els arxius haguts i per haver. I, bo i així, no arribes mai a la xifra absoluta. Sempre hi haurà algun que es perd, que no està documentat. Doncs el mateix. Una feina col·lectiva i anar espigolant per tota mena d'arxius aquí i allà. Molt bé. Ara dona la paraula en Joan Francesc. Endavant. Sí, bueno, jo era una mica... O sigui, moltes gràcies a tots perquè ho han fet perfecte, ens ha agradat molt. El que m'ha quedat una mica la dubte de dir quan era els exiliats ja no, quan per exemple sortien cap a França, ja no podien anar on volien, o sigui, les autoritats o els conduïen cap a llocs determinats o... perquè, per exemple, al començament de la guerra podien sortir, anaven allà on volien, o inclús aquests que heu explicat que de vegades tornaven a entrar, no? Vull dir, sortien i tornaven a entrar, o sigui que feien una mica o anaven allà on volien. Que va ser al final, potser, de la guerra, quan hi havia tanta gent que sortia, que llavors les autoritats, o quin criteri era? O sigui, que ja no podien anar als exiliats. No va haver cap. Criteri concret no va haver cap. Simplement a les famílies, quan arribaven a la frontera, els homes i algunes persones es desplaçaven cap als camps de refugiats i les altres es portaven cap a l'interior de França. Es carregaven en camions o en trens i cap a l'interior de França. I llavors el que agafaven eren dones i nens cap a l'interior i els homes bàsicament cap als camps de concentració. Per això n'hi ha tants a la línia de frontera d'Argelers, de Sant Ciprient. Però al principi de la guerra pensa que també passava el mateix. O sigui, els que entraven per Astúries, si entraven a França, els tornaven cap a Espanya o els enviaven cap a Catalunya. Va ser quan van tancar-se les fronteres definitives amb l'Estat. Ja. Gràcies. Llavors ja al setembre, a partir del 2 de setembre de 1939, quan d'alguna manera comença la Segona Guerra Mundial, tots els que estan en els camps de concentració a França els hi donen la possibilitat o bé de tornar al seu país o d'enrolar-se a les tropes franceses. Llavors és quan la gent dels camps de concentració busquen encabir-se en un lloc o un altre. Hi ha gent que van a l'exèrcit amb la legió francesa fins a Argèlia. I d'això també en sabem, vull dir, n'hi ha casos d'aquests. Vull dir que és a partir del setembre del 39 hi ha una reorganització de tots els camps de refugiats a França i estan despartidats. Llavors és quan comença en el 40 que agafen gent i que els porten amb trens i camions fins als camps de concentració nazis, com a Gusen, Mauthausen, que són els que els espanyols o catalans arriben fins allà amb més facilitat. I són els camps de la mort i és la deportació. Ja. Gràcies. Jo volia afegir que estic compartint aquí sessió amb la Margarida, molt amablement, que és una veïna, i amb aquestes ponències faig la meva incursió en la història contemporània com a arqueòleg. Però li deia que el meu avi, que m'havia explicat alguna coseta, i al final la família m'ha donat permís per fer una comunicació. Ell va fugir, també. El que sempre em va cridar l'atenció, per cert, ell s'hi va tornar, això que deia la Margarida ara, el 39, quan hi ha aquesta possibilitat de tornar, ell troba, crec que hi havia un parell
de coses que et podien ajudar i una va ser l'Església. Gràcies a que la meva àvia era molt creient i molt això, va aconseguir aquesta possibilitat que ell pogués tornar i, bueno, algunes postals de la Creu Roja tenim bé, no? Ho explico la comunicació. Però us volia comentar, vosaltres sou experts, el fet que ell era guàrdia de salt. I no va explicar massa cosa d'aquest episodi, vull dir, els fills ho han reconstruït sempre. Però ell després va ser una tomba amb això. Però com a guàrdia de salt, què en penseu? Vull dir, jo sempre he pensat que un guàrdia de salt de la República no té el perfil de persona que ha de fugir, no? Vull dir, per mi, o és un traïdor o és un fugitiu, i aquí, vull dir que no és un civil normal i corrent que agafa la família i se'n va i creu els Pirineus, no? I em sembla que va marxar fins i tot el 38, però una mica més d'hora que els altres, no és de la fugida gran. Llavors, això no ho he acabat d'entendre mai, com un guàrdia de salt se'n va i deixa la família. No sé si vosaltres penseu que van ser molt perseguits. Ell no era un càrrec important, però si sabeu alguna cosa dels guàrdies de salt, mira, volia preguntar, a veure, el seu cas, si us crida l'atenció. Merci. Mira, jo penso que els guàrdies de salt, com molts guàrdies civils que hem dit abans que es van estar a favor de la República, doncs depenia també de la seva ideologia, perquè potser era una persona que no era massa ben vist pels que hi havia en aquell moment governant i devia tenir una certa por al fugir. No penso que fos un fugitiu per fugir, sinó perquè seria absurd això. Si hagués tingut ganes de ser fugitiu, s'haurien anat al banc del contrari. Per tant, no hi penso en això. Penso que va fugir perquè devia haver alguna dificultat amb la gent que hi havia en aquells moments. Sí. La Guàrdia de Salt era un cos d'ordre públic creat per la República. Tenia un perfil molt republicà i molt d'esquerres. I aleshores, doncs, bé, també a les zones franquista molts es van sublevar, però en general era un cos poc de fiar pel nou estat. I aleshores era perseguit. Clar. Sí. D'acord, sí, estic... Jo hagués dit el mateix que en Josep. Bé, si no hi ha res més, doncs ho deixem aquí. Voleu fer alguna última intervenció? Sí, Ramon, endavant. Hola, sí, jo volia comentar que esteu parlant d'això dels guàrdies de salt, el cas del pare de l'escriptor Víctor Mora. El seu cas, el seu pare era guàrdia de salt i es va haver obligat també a fugir, però en aquest cas van fugir tota la família. De fet, els van portar cap a Argelers. De fet, el pare del Víctor, perquè m'ho va explicar ell mateix, es va posar malalt allà i al final va acabar morint. És a dir, suposo que de casos com aquest n'hi deuen haver bastants, desgraciadament. Molt bé. Alguna qüestió més? Bé, doncs, deixem aquesta sessió ja per acabada. Dir que donar la benvinguda, que de fet ja fa una estona que està amb nosaltres, que ens acompanya, a la senyora regidora de Cultura, que finalment s'ha pogut incorporar, la senyora Maria José Pérez. Donar-li la benvinguda i agrair-li que ens hagi pogut seguir finalment. I abans de cedir-li la paraula i que tanqui l'acte, bé, dir que demà a les 6 de la tarda continuarem amb una nova taula de debat. Recordeu que us podeu connectar 5 minuts abans i ens acompanyarà l'Alexandra Capdevila, que ens parlarà de l'exili del segle XVI i XVII, que produït per motiu de les guerres de religió, aquesta vinguda d'occitans i francesos cap al Maresme. Recordar novament, i així permeteu-me que jo he vingut a parlar del meu llibre, doncs bé, torno a parlar del llibre. A partir de la setmana que ve el podreu tenir, anar a recollir a la llibreria Buc de Llibres. Els que heu col·laborat, evidentment el tindreu, ja us el farem arribar, hem de a veure com ho fem, si per correu o com ho fem, per correu postal, vull dir. Llavors, bé, el llibre i res més, deixar-ho aquí, no m'enrotllo més, ja és prou tard.
I en tot cas cedeixo la paraula a la senyora regidora de Cultura perquè tanqui l'acte. Endavant, com vulgui. Bé, sembla que hi ha algun problema. Sí? Endavant. En tot cas, gràcies a tots per haver aguantat fins tan tard, perquè hem començat que érem 32 i ara som 22. O sigui que hem perdut gent pel camí, suposo que la tècnica també influeix, a part del cansament, que no és el mateix una cosa feta vivencialment en presència, que és molt més viu, molt més directe, que no pas així en plasma, però bé, les coses són les que són i així les intentem superar. Moltes gràcies a tots i ens veiem demà, que la sessió jo no hi podré ser-hi, però farà la presentació la Maria Teresa Diví, que és membre del grup d'Història del Casal, evidentment, i serà ella la que conduirà la ponència de l'Alexandra i les intervencions que hi pugui haver. Intentarem. A tots, moltes gràcies. Bona nit. Bona nit. Bona nit a tots. Adéu. Adéu. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Bona nit. Bona nit, fins demà. Molt bé.